Estem en una de les primeres sales de l'exposició que s'inaugura avui de la 17a edició del Premi Huasco Orandi de la Bienal de Valls. Jo crec que no us la podeu perdre, és una exposició amb mostra d'artistes que presenten obres de molt alt nivell, amb una varietat de temes, de disciplines, de preocupacions. S'ha presentat moltíssima gent, va ser una selecció, són 17 artistes de 151 que se'n van presentar, fins i tot teniu coses que passen fora del museu. La visita a aquesta exposició us donarà una idea clara per on van els interessos dels artistes, què és el que proposen les pràctiques artístiques avui, quines són les seves metodologies, quin perfil d'artistes tenim. Ara ja hi ha artistes que venen des de la psicologia, que venen des de l'antropologia, des del cinema, etc.